Avui, taller d'Scrabble a l'Institut L'Alt Berguedà de Bagà. Amb la col·laboració de l'Òscar i la Montse, de Joc Tradicional, els alumnes de primer i segon de l'ESO han gaudit d'una sessió extraordinària d'Scrabble en català. L'Scrabble amplia el vocabulari i estimula l'ús del diccionari i afavoreix també l'aprenentatge de les normes ortogràfiques. També ens ajuda a potenciar la competència matemàtica, incentiva el pensament lògic i estimula el pensament decisori i estratègic. Afavorint també l'ús del català en les relacions interpersonals i estimulant una actitud col·laborativa i impulsant la integració. Bé, ens facilita un entorn de competitivitat intraescolar i marca l'àmbit de referència a nivell nacional. I recordeu, jugant també aprenem a estimar la llengua.